Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Eva Pellicer, molt bona vesprada. Ese és el nom de la persona que va ser protagonista en el acte que va tindre lloc divendres passat en el Saló de Corones del Palau Ducal de Gandia. Eva Pellicer, ja saben, és la madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Resucitat del 2023 i com a tal va ser presentada en assemblea i a la ciutadania ese divendres, en ese Palau Ducal de Gandia. I, evidentment, les càmeres de Telesafor van estar allí per aportar-los ara mateixa el que va ser el desenvolupament d'aquest acte tan important i on Eva Pellicer va notar l'estima i el suport de totes les persones que estaven allí. Així és que anem a disfrutar de la presentació de la madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Resucitat del 2023 en Gandia, Eva Pellicer. Va ser així. Thank you.
Molt bona nit a tots i a totes. Després d'un llarg caminar i una lluita devota i constant, carregada d'il·lusió ferma en la fe, esperança i caritat, avui tinc el plaer de dirigir-me a tots i a totes vosaltres amb aquesta nit tan especial, on els bons moments em venen a la ment enmig d'un conte encisador fet realitat. En primer lloc, vull donar les meues gràcies, agraïment i felicitar a Emili Ripoll, president de la Junta Major de Germandats, així com a la seva junta directiva tan meravellosa, perquè han sabut recollir tots els valors religiosos, culturals, tradicionals i socials de la Setmana Santa de Gandia. El fet de saber que estàveu al meu costat m'apropava a tots i a totes vosaltres amb l'esperança de que tot i la certesa de que tot era possible. En tot moment heu sigut la meua espurna, la màgia i la sal que avivava la meua existència, la meua ànima i la meua vida, amb la passió de Déu en el món, callejeando amb la meua naturalitat. També vull donar immenses gràcies amb tot el meu amor en mayúscula a l'excel·lentíssim senyor alcalde en José Manuel Prieto, al regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia en Miguel Ángel Picornell, autoritats eclesiàstiques, polítiques, a tots els col·lectius que fan possible i porten endavant l'acció social, a totes i cadascuna de les 18 germandats que formen la Setmana Santa de Gandia i que sempre m'han rebut amb els braços oberts, a la gran estima de tots els ciutadans, al calor de la meva família, especialment del meu fill José Ignacio, de la meva nora Sabrina, dels meus germans Juan i Vicente, de les meues amigues i amics i de les meues estilistes. Gràcies per la vostra senzillesa, generositat, valentia, paciència, afectuositat i perseverança. Eva, ara el toco a tu. Gaudix d'aquesta Setmana Santa i assaboreix aquest any tan especial, únic i inoblidable com si fora l'últim moment. Sempre tindràs el meu suport i la meva estima. Enhorabona. Per finalitzar, m'agradaria acomiadar-me en la cita que vaig escriure al passio del Papa Francesc. No hay que balconear, hay que callejear. No convertir-nos en espectadors segurs, sinó en vianants al costat del qual caminem en els més necessitats. Aquesta és la nostra missió. Gràcies incommensurables de tot cor pel vostre acompanyament i de nou molt bona nit a tots i a totes.
Tot seguit, el president de la Junta Major de Germandats farà entrega de l'insígnia d'or de la Junta Major de Germandats, així com del document acreditatiu de la mateixa. També li farem entrega de la placa acreditativa pel seu nomenament. Molt bona nit a totes i tots. Ens trobem reunits en aquest esplèndid marc del Saló de Corones del Palau Ducal per realitzar la presentació a l'Assemblea i a la Societat Gandiana de la padrina de la Setmana Santa 2023 i cambrera del Crist Ressuscitat. Estem a la casa del nostre patró Sant Francesc de Borja, del que aquest any hem celebrat tot un seguit d'activitats per commemorar l'any jubilar que es clausurava el passat 3 d'octubre. Les nostres germandats són comunitats cristianes que deuen enfortir en la fe a tots els seus membres. Una de les missions dels confrares és ser testimonis de la fe que professem, que no deu limitar-se sols a la Setmana Santa, sinó que deguem viure-la durant tot l'any. Les germandats no som un reducte d'un temps anterior, ni som un model a extingir. Molt al contrari, la nostra activitat és ben reconeguda, ja que la Setmana Santa actual ha sabut mantenir les seues arrels adaptant-se als avanços socials i sabent conjugar tradició i modernitat. Si l'any passat era un any d'esperança i de retrobament, en el que mostrarem la gran quantitat de celebracions, tant al carrer com a les esglésies, eixe creixement de la nostra Setmana Santa, aquest ha de ser un any de consolidar tot allò que hem començat. Hem de concebre la Setmana Santa com una celebració que hi ha que mimar, preservar i potenciar, reconeguent tant el seu aspecte tradicional com cultural, però incidint en el més important, l'aspecte religiós, espiritual i el caritatiu. Hem de treballar totes i tots per renovar el compromís que hem adquirit amb les nostres germandats, ja que són elles les que contribueixen des de les seues mostres de la religiositat popular a manifestar el misteri de la passió, mort, resurrecció del nostre Senyor, que són el fonament de la nostra fe. L'amor deu ser la primera i principal finalitat de cada una de les germandats. I des de l'amor, la caritat, l'expressió màxima de l'amor a Déu i als altres, i que ha de tenir un paper molt important dins de la vida de les nostres germandats. Però abans de parlar de la padrina d'aquest any, voldria tindre unes paraules per a la padrina de l'any 2022, Mari Carmen Sarrió. Mari Carmen, espero que hagis gaudit d'un any especial i inoblidable. Has estat la padrina de l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Si cap, una efemèride més afegida que haurà estat molt important per a tu, ja que la teua germandat del Crist jacent té la seua seu canònica en l'església d'aquest palau. Espero que aquest any hagi estat carregat de vivències i de records atresorats al llarg del seguit d'actes que has viscut. Agrair-te la teua implicació i bon fer durant tot l'any. Un any d'incertesa, però ple d'esperança. Mari Carmen, moltes gràcies per tot. Eva va néixer al si d'una família de fortes arrels religioses i ha estat sempre lligada a l'església de Sant Nicolau de Bari, on sa mare ja era membre del grup d'Acció Catòlica. Després, mentre realitzava els seus estudis al Col·legi Calderón, va formar part activa de la vida pastoral de la parròquia com a membre dels júniors, del cor i com a catequista. Actualment és membre del Consell Pastoral i del grup de litúrgia. Entre les seues passions, a més de la de ser educadora infantil en l'Escoleta Infantil Municipal del Grau, es troba la Setmana Santa, en la que es va introduir, ja fa uns anys, al si de la Germandat del Davallament. Però sí, una altra gran passió per a Eva és el teatre, on ha format part de diversos grups. Amb el grup de teatre Lletraferits
ha col·laborat diverses vegades participant desinteressadament en el teatre solidari que realitza esta Junta Major. Actualment és confrare de la Germandat de la Verge de la Soledat, germandat en la que està molt implicada des de totes les seues vessants, ja que ha estat cambrera i membre de la seva junta directiva. A la història personal d'Eva, avui s'afegeix el ser padrina i cambrera del Crist Ressuscitat, la tercera que tindrà la seva germandat. Tot l'avala perquè exercisca aquesta gran responsabilitat amb una extraordinària dignitat. Eva, tens una dilatada trajectòria dins del nostre col·lectiu. En el cas ha estat vinculada a dos elements molt importants de la nostra Setmana Santa, com és l'acció social i també l'apartat divulgatiu i social. Tots els que el coneguem sabem que reuneixes totes les qualitats per ser la padrina de la Setmana Santa i que respondràs extraordinàriament a la responsabilitat que aquest acte, que aquest càrrec implica. Vull donar-te l'enhorabona de part d'esta Junta Directiva i de totes i tots els membres de les germandats de la Setmana Santa de Gandia pel teu nomenament. Sabent que ens aportaràs a nosaltres i a tota la societat gandiana el millor de tu. Dir-te que comptaràs amb tot el recolzament d'esta Junta Directiva i de ben segur que de totes les germandats de la Setmana Santa de la nostra ciutat i molt especialment de la teua germandat de la Verge de la Soledat. Estic convençut que des de la gran responsabilitat que avui assumeixes seràs un exemple de valors en el dia a dia i un testimoni de fe permanent i compromís. Voldria acabar pregant a la Mare Déu de la Verge de la Soledat i al Crist Ressuscitat que ens empare. I encoratjant-vos a tots els confrares perquè a partir d'avui reprengam amb major il·lusió si cap el compromís cristià de celebrar la passió, mort i resurrecció del Senyor en la Setmana Santa de l'any 2023. Moltes gràcies. Familiars i amics, molt bona nit a totes i a tots. Avui es presenta davant de l'Assemblea de la Junta Major la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat per a l'any 2023. Esta nit, Mari Carmen li cedeix el testimoni a Eva. És sense dubte un dels actes més importants i emotius de la Setmana Santa gandiana. Una Setmana Santa que davant dels temps difícils que hem viscut i que estem vivint està més forta que mai i ha demostrat també la seva capacitat de resistència. Al llarg del temps, la nostra Setmana Santa ha experimentat moments difícils, com a reflex de les complicacions viscudes per la societat. I sempre, en tots aquests moments, ha sabut renàixer i alçar-se de nou, ha traçat el seu rumb i ha sigut la fèrria voluntat i la perseverança dels confrares la que ha assegurat la seva continuïtat i pervivència, amb fortalesa, resistència i tenacitat, com els valors mateixos de la ciutat, dels que la Setmana Santa és orgull indiscutible. És evident que la situació viscuda en els últims anys, a causa de l'alerta sanitària i ara amb una guerra al cor d'Europa, ens ha fet prendre consciència d'un món que pensàvem que era sòlid i ferm. I ha sigut justament aquesta realitat la que ens ha fet adonar-nos de la importància de comptar en les nostres vides amb la confluència de l'afecte i de la calidesa de la Setmana Santa. Senyores i senyors, una vegada més, heu fet un esforç especial per a mantindre la Setmana Santa gandiana en condicions no sempre favorables. Per això, avui també és moment d'agrair el vostre treball constant, que ha fet possible enguany una doble celebració com mereixeu i mereix la ciutat de Gandia, en l'any jubilar del nostre patró. Enguany hem pogut celebrar la Setmana Santa del retrobament, renovant lligams i restablint complicitats. Una Setmana Santa que ha servit per a reviure amb intensitat sensacions vinculades als records per a tornar a fer-les realitat. Totes aquestes sensacions també les haurà viscut en primera persona la padrina de 2022. Mari Carmen, hem pogut comprovar com has gaudit de tots els actes i has assaborit tots els moments de la Setmana Santa de 2022 amb aquesta energia, aquesta expressió de felicitat i l'alegria contagiosa que tant et caracteritza. En les germandats has viscut moments de recolliment individual, però també d'emocions col·lectives.
Has desfilat en processons escoltant les marxes que acompanyen les imatges. Has compartit la solemnitat de Divendres Sant. T'has emocionat en l'encontre del diumenge de resurrecció, esclatant d'alegria per a celebrar la vida. I sobretot has pogut callejear, aquesta expressió que a tu tant t'agrada recalcar amb el missatge del Papa Francisco, per a estar al costat de totes les persones vulnerables, d'aquells que ens necessiten. T'he de dir que de tant de callejear vam necessitar alguns dies de balconear, però van ser els precisos per a donar-nos compte de la plenitud amb la que hem viscut la Setmana Santa d'enguany. Has tingut l'oportunitat de viure el retrobament ple amb els confrares, cambreres i Junta Major, un retrobament que ha sigut també amb el veïnat i amb la ciutat, i és que has representat el teu càrrec amb ganes, determinació i orgull. Mari Carmen, fa poc més d'un any que et vaig demanar que fores la padrina i des d'aleshores he pogut comprovar l'entusiasme i optimisme que has impregnat en cada acció. Has representat de manera excel·lent al col·lectiu de la Setmana Santa en este últim any. Ha estat un autèntic plaer compartir amb tu el meu primer any com a alcalde de la ciutat. Ha sigut molt gratificant per a mi i per això guardaré sempre un molt bon record d'esta etapa. Enhorabona i moltes gràcies per tot. El passat 8 de juliol vaig tindre l'honor de demanar-li a Eva Pellicer que acceptara ser la representant de la Setmana Santa Gandiana. Sens dubte, tot un encert, l'aposta per Eva i per tot allò que representa. La devoció i la fe, la solidaritat i la cultura, l'emoció i la il·lusió. He sentit a Eva dir que és una responsabilitat ostentar este càrrec i que espera estar a l'alçada de les circumstàncies. Efectivament ho és. Però això sí, estic completament segur que sabràs portar a bon port la teua tasca. Som conscients que representar a les germandats de Gandia i a la ciutat és una responsabilitat molt gran, però també significa un gran orgull. Eva, sabem que afrontes amb molta alegria, però també amb molta humilitat, este càrrec. Estem convençuts que ajudaràs amb tot el que estiga a les teues mans, com tu eres. Estaràs al costat dels confrares, de les 18 germandats i, per descomptat, al costat de Gandia. Ser padrina per a una Setmana Santa com la de Gandia ho és tot. És tant que no s'entendria la nostra Setmana Santa sense la seva màxima representant. De la mateixa manera, per a la nostra ciutat, la padrina és un càrrec molt rellevant i té representació en tots els esdeveniments socials de ciutat. Per això, el vincle que es genera entre tu i la ciutat, entre els qui la representem, mai arriba a trencar-se. La padrina és el reflex de la dona gandiana en les celebracions i per això, este acte de presentació és un preat honor que inclou fins i tot la distinció de l'escut d'or de la ciutat. Ser padrina és un regal que atorga la Setmana Santa a una dona sempre valenta, amb valors i amb un alt compromís amb la societat com tu, Eva. I per a tu serà un any especial, ben a prop de la imatge tan volguda per a tu del davallament, de la teua benvolguda, Verge de la Soledat, prop dels afectes, de les persones que t'estimen, dels amics i amigues que has trobat a la Setmana Santa i a les germandats, i d'aquells que t'han dut a conèixer-la profundament, a estimar-la cada dia. Pensa que estaran ben a prop aquelles persones que tu estimen, que tu estimes i que ara et guarden com els teus pares i que les teues tables, com a amant del teatre que també eres, t'ajudaran en una posada en escena que, a més d'afectes, va a captivar a tota una ciutat. En cada raconada, en cada carrer, el teu pas ferm dibuixarà el recorregut dels dies de la passió, mort i resurrecció de Jesucrist i la vivència en la fe que congrega i atrau tota una ciutat. Eva, tresor és un gran bagatge en la Setmana Santa Gandiana, un fet que t'ajudarà a viure este any de manera intensa i, a més, eres una dona participativa, amb una gran tradició en la Setmana Santa, sobretot des de la Germandat de la Soledat a la qual pertanys, una germandat molt arrelada i estimada a la nostra ciutat. I de ben segur aportaràs tota aquesta experiència al càrrec de padrina de la Setmana Santa i de cambrera del Crist ressuscitat. El meu consell és que gaudisques cada minut d'esta oportunitat que t'han brindat els teus companys i les teues companyes de la Setmana Santa. Representar a este col·lectiu al qual pertanys des de fa tants anys és un honor, així que aprofita cada moment perquè paga la pena. En les 18 germandats i en la Junta Major trobaràs persones bondadoses i plenes de valors humans. I tant en la Setmana Santa com en el conjunt de la ciutat seràs testimoni d'un sentiment general acollidor i integrador. Enhorabona, Eva, i a gaudir intensament este any. Ja per acabar, voldria fer el meu reconeixement i admiració a la Junta Major i a totes les germandats que la integreu, així com a totes les persones que, d'una manera o d'una altra, heu mantingut viva al llarg del temps la passió per unes celebracions entranyables, i molt especialment en temps de dificultat.
la meva abraçada i els meus millors desitjos per a un futur que estem construint junts. Compteu amb mi i compteu amb la ciutat per a seguir enorgullint-nos d'esta Setmana Santa, que fa de la vivència de la fe un evangeli participatiu, popular i arrelat a les tradicions i als valors de Gandia. Les tradicions i els valors pels que avui i cada dia ens enorgullim i que hem de seguir transmetent a les següents generacions. Bona nit a tots i moltes gràcies. Té la paraula la senyora Neva Pellicer Morant, ja com a padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat per a l'any 2023. Bona nit a totes i a tots. En primer lloc, voldria donar-vos les gràcies per voler compartir amb mi aquesta nit meravellosa en aquest entre tan emblemàtic de la ciutat de Gandia com és el Saló de Corones del Palau Ducal. I com no, donar també les gràcies a tots els que ho han fet possible. Començant pel president de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll, i la Junta Directiva per proposar-me com a padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat per a l'any 2023. A l'alcalde, José Manuel Prieto, i a la Corporació per acceptar el meu nomenament i pel seu recolzament. A totes les germandats, per les vostres mostres d'estima que m'heu fet arribar des del moment en què vaig ser nomenada el 20 de juny. A Mari Carmen Sarrió, padrina del 2022, per l'alegria demostrada en assabentar-se del meu nomenament i els seus bons consells. A les padrines de la Setmana Santa d'anys anteriors, per deixar la seva empenta amb el seu exemple i bon saber fer, sereu el mirall que guia els meus actes. A la meva família i amics, per fer-me sentir sempre molt volguda i demostrar-me-ho cada dia. I així, com a totes les persones que he conegut recentment i m'han mostrat el seu recolzament i estima. I per damunt de tot, donar les gràcies a Déu per permetir-me viure i gaudir de l'immens honor que significa per a mi ser la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat. I al mateix temps, demanar-li ajuda per poder acomplir amb tots els compromisos i actes, amb humilitat, il·lusió i l'alegria que tots vos mereixeu i que proporciona l'estar al servei de la Setmana Santa i de la ciutat de Gandia. Quan Emili em va preguntar si volia ser la padrina de la Setmana Santa del 2023, un cúmul d'emocions van acudir a mi. Per un lloc, no sabia si podia estar a l'alçada de les meues predecessores en el seu bon saber fer i que han deixat un record tan agradable en les germandats de Gandia. També pensava, perquè per amistat he estat al costat d'anteriors padrines de la Setmana Santa, si les meues forces m'acompanyarien per poder acomplir amb tots els actes amb l'alegria i l'il·lusió que es mereixeu totes i cadascuna de les 18 germandats i la ciutat de Gandia. Finalment, va guanyar la il·lusió i l'orgull i l'emoció de poder posar-me per un any a la vostra disposició per representar a la Setmana Santa i a la ciutat de Gandia. Per la meva part, em compromete a implicar-me amb totes les meues forces i demane a la Verge de la Soledat i al Crist Ressuscitat que em permetisquen fer-ho dignament i a l'alçada de les vostres expectatives. Aquesta nit també vull tindre un especial record per als meus pares, els quals estarien molt orgullosos de veure'm en este moment. A ells els tinc que agrair l'educació cristiana que vaig rebre, el seu exemple de vida i tot l'amor que em van donar des de molt abans de la meva concepció, quan tan sols era el desig de tindre una xiqueta. I encara que tota la meva vida he viscut la fe des de la meva parròquia, amb els júniors, cantant amb el cor, com a catequista, la meva entrada a la Setmana Santa de Gandia com a cofrare no es va produir fins al 2007, a la Germandat del Davallament, i va ser fruit de l'amistat amb Dolors i Emili, que van ser els que em van introduir en aquest món de la Setmana Santa, que tantes alegries, amics, consol i refugi m'han aportat. La meva incorporació a la Germandat de la Soledat
és fruit de l'amor i la caritat. És que jo necessitava, després de perdre ma mare, i que vaig trobar els braços oberts de la imatge de la soledat que m'oferia l'abraç invisible de la meva mare del cel i que feien tangible tots i cadascun dels cofrades d'aquesta germandat de la que he sigut cofrade, directiva, cambrera i als que he d'agrair l'acolliment que em van dispensar des del primer moment, fent que em sentira molt volguda i útil en els moments més difícils de la meva vida. Com a cambrera de la Soledat, he pogut veure la devoció que els gandians i gandianes senten per ella, fent que m'emocionara en cadascuna de les processons en les que he tingut l'honor d'acompanyar-la. N'estic segura que ser padrina de la Setmana Santa de Gandia va ser i està sent una experiència única i molt enriquidora per a mi, que espero compartir amb tots vosaltres. Vull gaudir de cadascun dels actes als que em convideu, com si fos l'últim, perquè totes i cadascuna de les germandats es mereixeu que s'aprecie l'esforç, la dedicació i l'estima amb els quals es prepareu. Nosaltres som, enmig d'un món secularitzat, una flama viva de fe que propicia l'encontre amb Déu, mitjançant els nostres actes, les nostres processons o fins i tot la nostra vida. Perquè els nostres actes, cursos de formació i xerrades, encontres, convivències, concerts, misses i oracions comunitaris, fins i tot sopars i dinars, sempre estan impregnats d'eixa empenta de fe catòlica. Som cofrades, és a dir, germans, i eixa sensació d'amor, d'estar en família, és la que jo he experimentat amb vosaltres i és la que hem de fer arribar a tots els que s'acosten a les nostres germandats. Nosaltres som una comunitat seguidora de Jesucrist i, per tant, seguidora de l'amor més sublime. Eixa alegria de sentir-nos estimats fins a l'extrem la transmetim als nostres germans i a la societat en la que vivim. I ho fem mitjançant la caritat i vivim la vida, este meravellós regal, amb l'alegria i la gratitud, gaudint dels bons moments i agraint l'aprenentatge que porten els dolents. Estic desitjant viure este any amb tots vosaltres, especialment els dies de Setmana Santa, la Setmana Santa de les abraçades i del retrobament. Espere, en especial emoció, la processió del Divendres Sant, autèntica catequesi i resum del missatge de Jesús, on les imatges de les diferents germandats no sols ens mostren la passió del Senyor, a més, porten implícit l'ideari de vida cristiana. Però, sobretot, espere el diumenge de resurrecció, on acompanyaré la imatge del Crist ressuscitat, que ple d'alegria va a l'encontre de la Verge de la Soledat, transformant-la en la Verge de la Resurrecció i donant pas amb l'alegria, la música, els coets, els caramels, els colors i el somriure de la gent que acudeix i revelant-nos el gran misteri de la Setmana Santa, l'alegria per la resurrecció del nostre Senyor, expressió màxima de la caritat de Déu que amb la seva mort i resurrecció ens va obrir les portes del cel. Perquè, com va dir Sant Pau, sense la resurrecció vana seria la nostra fe. Moltes gràcies i bona nit.
Agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.